una referència a l'hora de concluir a la compareixença de, en el judici d'un club. Un club que ha anat per lliure, ha comparegut com a acusació particular i un club que diu que se sent perjudicat esportivament. Aquest club és el Real Madrid el que ha comparegut. Un club que tots sabeu que ha estat afavorit per decisions arbitrals històricament i en l'actualitat. Per les raons que sigui, però ha estat, ho sabem tots, afavorit per les decisions arbitrals. Un club que s'ha considerat a l'equip del règim. Que el Madrid ha sido el equipo del régimen. Me dan ganas de cagarme en el padre de quien lo dice.